Hi participa Xavier Lamuela, un català, professor a la Universitat de Tolosa-Almirall i que va intervenir també en la normalització lingüística de l'aranès a la Vall d'Aran. Es pot donar la paradoxa de la protecció de l'occità en els dos extrems d'Occitània, l'Aran i el Piemont italià. Que hi hagi aquesta diferenciació molt forta no impedeix que es reconeix una llengua comuna i que es reconeix en l'ús. És a dir, si un aranès, i aquí sí que anem ben bé als extrems, arriba aquí parlant aranès, s'entendrà amb la gent. Potser amb alguna dificultat o amb alguna perplexitat, però el fons de llengua comuna és evident. Mio nonno è morto, avevo veramente un dolore. Quando parlavo della sua lingua, dicevo io parlo in questo modo e se domandavo ma so che a co che mi parlo e sabio pas che a co che parlavo era l'occitano. Io meme sabio poco e nel 1970 hai scoperto attraverso François Fontan, una persona che veniva dalla Gascugno, che la lingua che noi parlavamo era la lingua d'or. Inés descobreix aleshores la seva identitat i el sentiment de pertinença a una comunitat molt més ampla. Ara treballa en diversos projectes lligats al desenvolupament de la cultura occitana, fins i tot una ruta occitano-catalana pels camins del romànic. El municipi de Rocavion treballa en l'organització d'una festa per commemorar la llei italiana que els reconeix com a minoria. L'estat italià ha demanat als municipis que defineixin el que consideren que són. Aquesta és una de les 105 comunes de les valls que ja s'han definit com a occitanes. Con l'apertura delle frontiere dell'Europa è cambiata completamente la maniera di ragionare e di un senso che le zone che erano considerate abans marginali possono divenire in un futuro delle zone di forte interesse perché queste zone hanno conservato dei valori même se pas consciente de l'aver. Amb la Festa de la Llei han proposat als municipis un concurs d'idees que lligui innovació, identitat i desenvolupament. Salbertran és un poble de 600 habitants candidat a guanyar el concurs. Intenten fer una política de turisme suau, recuperar la història, mantenir l'activitat tradicional i protegir la natura i la llengua. Realment treballar Bulles i Cora per portare il bilinguismo in un programma di insegnamento della scuola. E lei già si sa che normalmente tutto il menà del paese comincia a prendere perché lo giuro comprendono pagare la lingua d'opposta. S'han avançat el que permetrà ara la llei, protegir la llengua, fer la normalització i tornar-la a l'escola. Han fet també ben visible l'occità en la senyalització bilingüe italià-occità dels carrers del poble. A pocs quilòmetres de Salbertran es plantegen que l'occità pugui arribar a ser llengua oficial en uns Jocs Olímpics. L'oportunitat pot ser el 2006. L'estació d'esquí de Sestriera serà la seu dels Jocs d'hivern i està en el territori de les Balades. Hi ha la voluntat de demanar al Comitè Olímpic que incorpori la llengua occitana com a cooficial en els Jocs. La cultura es manté viva a les valls, sobretot als pobles de muntanya, però la plana mostra encara la seva vitalitat. Sergio Berardo ensenya instruments tradicionals a l'Institut de Secundària de Dronier. Té més de 100 alumnes. Sergio és el líder d'un grup, el Delfín, i la seva preocupació ha estat renovar i fer viva per als joves una música que no perd les seves arrels i que es converteix en eina de transmissió de la cultura occitana. I giovani erano abituati a pensare alla cultura musicale occitana come qualcosa di vieillette, e qualcosa di vieille, di molle, di qualcosa che di perdente, di debole, non qualcosa di forte. E noi abbiamo venuto al fine a dimostrare che si può donare l'immagine più forte, più vitale, più vivo della cultura occitana. L'occità, minoritzat, per molts ja és una llengua gairebé morta, residual i de les zones rurals. Últimament, però, i cada cop amb més força, apareixen nous senyals de vida en el medi urbà, entre els joves i fins i tot com a llengua de contestació social.
Som a Nissa, en una antiga caserna militar on s'han instal·lat joves ocupes. Conserven el nom del regiment, són els Diables Blaus, i reivindiquen la participació popular en les festes, la trobada al carrer i noves formes de creació cultural i de convivència. Preparen un carnaval alternatiu a l'oficial. Una gran desfilada que per ells ara només és un producte de consum per al turista. A Nissa són francesos des de fa uns 150 anys, amb la unitat italiana. El Nisard, occità, encara es viu entre els vells. Els Diables Blaus n'organitzen un curs. Se'l fan seu, recuperen arrels en un món globalitzat i projecten la llengua en les seves creacions buscant una nova relació entre les cultures, a França i al món. De fet, hi ha un sol nacionalisme, que conec i que s'ha exercit, i és el francès, l'únic. Els altres són reaccions de supervivència, però d'un costat hi ha veritablement un nacionalisme que s'ha exercit des de fa dècades, que ha aixafat totes les cultures, i és el nacionalisme a la francesa. L'occità ja s'ha incorporat a totes les formes d'expressió musical. I aquesta música occitana, amb lletres crítiques que s'acosten als problemes, també atreu els joves magrebins. Occità i àrab, llengües de cultura medieval, es retroben en l'Europa del mestissatge i en la contestació social. Lluís Pastorelli és el líder del grup Nux Vòmica. La música és per l'occità una de les eines més importants per tornar a arribar a la gent, i els joves que es tornen a fer seva la llengua ja no tenen el vell i profund sentiment de vergonya. Mai si imbarrat e mai l'affirmer un coup. Perché la Francia è il paese che ha pas signato la Charte delle lingue minoritarie, perché la Francia ha fatto la sua unità nazionale, ma la negazione dagli altri lingue che erano sobre il territorio. Allora ha tutta pigliata per París. Els jacobins, diguem-ne, que els hi faria més mal una resposta en occità que una resposta en àrab, per exemple. A l'àrab no li tenen por, però l'occità sí, perquè a l'occità saben que hi ha unes arrels i aquestes arrels desperten. De moment que un pren consciència que ha perdut quelcom de valuós, és en aquest moment quan cerca de recuperar-lo. I quan demana explicacions. Per què l'estat francès, un estat que és el paradigma de democràcia, ens ha privat d'això? Amb quina legitimitat? Estem amb les beceroles, és evident, però hem començat aquest procés, que fins ara no s'havia provat. Ja es parla d'occità i no de patuès. Amb l'escola, la universitat i el lligam a la creació cultural, la llengua es comença a reconèixer i recupera la dignitat. Els Nadau van actuar l'any passat a l'Olímpia, a París. Es van organitzar trens que des d'Occitània van omplir el local. Era el símbol d'una revifalla no prevista. Ja es podien deixar enrere els anys de la vergonya. La cançó d'en Joan Petit és tan popular a Occitània com a Catalunya. Els Nadau també s'imaginaven que era només una rondalla popular per infants. Peut-être que c'est mieux comme ça. Peut-être pourtant que l'histoire, quelquefois, il faut surtout savoir se la raconter, surtout quand elle n'est pas dans le livre, surtout quand elle est de chez nous. Després d'un concert els van explicar l'autèntica història. En Joan Petit va existir i era occità. Va ser líder d'una revolta pagesa en temps de fam. Va ser fet pres i condemnat a una mort lenta a la roda. Els Nadau, en una nova cançó, volen recuperar la memòria històrica. E l'histoire carré de son viatge, qu'après camis de cançons, e camis de rum de tot mainatge, més uei que sabem tu e tu, més uei que sabem.